ja amb la primera entrevista, Lluís, perquè tots mirem de quan en quant Wikipedia per a saber més coses a prop de persones conegudes o si volem saber algo a prop d'algun poble. Jo he mirat la divisa abans, la conquesta divisa. I per a que ens ho conti millor tenim amb nosaltres a un wikipedista, Francesc Fort. Molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Què és això de Wikimedia? Bé, és una bona pregunta. Nosaltres normalment definim els projectes Wikimedia com una espècie d'iceberg perquè la punta, que és el que seria l'enciclopèdia, tot el món la coneix, però la gent realment no sap ni com se fa ni tot el que hi ha al voltant. Aleshores, per fer-ho ràpid, Wikimedia és el conjunt de projectes que n'hi ha al voltant de la Wikipedia, no només la Wikipedia, sinó Wikimedia Commons, que és un repositori multimèdia, o Wikidata, que és una base de dades, bàsicament la columneta que tenim a un costat de tots els articles. Després està la Fundació Wikimedia, que és qui vela per els servidors i per la marca d'aquests projectes, i després n'hi ha tota una sèrie de, tant en la comunitat online, que és qui realitza el contingut en l'enciclopèdia, com les associacions que donem suport a aquestes tasques. I tot això voluntari i sense cobrar? La majoria de coses són voluntàries, clar, l'edició és voluntària, entre d'altres coses perquè hem de velar que el contingut siga neutral, i l'única manera de velar que el contingut siga neutral és que ningú se veja beneficiat per això, o sigui, no pots fer-te l'article d'autobombo, no pots pagar a ningú perquè faci l'article d'autobombo, etc. I l'activitat de les associacions, doncs a voltes n'hi ha alliberats, però clar, la majoria de feina efectivament se fa de manera voluntària i en ganes de millorar el coneixement humà. Vosaltres teniu un projecte molt xulo, que és incorporar a la Wikipedia programetes de ràdio en la que poder sentir de la pròpia veu del protagonista les seues experiències, la seva vida. Conta'ns un poquet. Efectivament, això és un projecte que ja té uns 4 anys, que ara mateix estic fent jo en col·laboració amb Carles Hernández, que el conegueu de Traca de Barris en la 97, també així alguna coseta ha fet, i diguem que el que nosaltres fem és una manera molt ràpida i molt senzilla de millorar el contingut multimèdia de la Wikipedia, perquè no només és text, vull dir, hi ha molta més cosa en el que és coneixement humà, i una part d'aquest coneixement humà que en el pla estratègic que ara estem duent a terme, que és un altre tema que si tenim parlarem, està el contingut multimèdia, i la manera més senzilla que teníem nosaltres era fer entrevistes. I aquestes entrevistes ja en tenim més de 100 d'un programa de ràdio que es diu La Represa, i el que hem fet és aconseguir el testimoni de personalitats bàsicament valencianes, i una de les coses que hem aconseguit, per posar un exemple, l'article de Ximo Rovira, si algú el busca tant en valencià com en castellà, en la columneta eixa que hem comentat abans, que la informació és de Wikidata, n'hi ha l'autopresentació. Què és l'autopresentació? En aquest cas és el biografiat presentant-se a si mateixa. Aleshores seria això que fem normalment, que és linkar, i per a poder llegir un article o per a veure una imatge, afegiríem també aquesta part de la ràdio, d'escoltar la veu del personatge. Clar, vull dir, és que l'objectiu dels projectes Wikimedia és que la suma de tot el coneixement humà estigui disponible per a tot el món en tots els idiomes. I tot el coneixement humà, doncs, és que és coneixement escrit, però no només és coneixement escrit. I dins de, per exemple, en aquest cas estem centrant-se en biografies perquè és el tema que ens toca, però si jo vull saber qui és una personalitat, la que siga, jo que sé, el president de la Generalitat o qui siga, jo si vaig a l'article també m'interessa saber quina veu té. D'on sorgeix aquesta idea? Bé, això va néixer, ja dic jo, fa 4 anys en un grup d'amics que van dir per què no fem un podcast, això que estava de moda i tal i qual. I això va coincidir en que jo ja havia anat un any abans a Wikimania, que és el congrés anual de wikipedistes, que enguany se celebra a Estocolm dins d'una setmana, i jo ja m'havia quedat en la copla d'un projecte que ja existia, això no ho ha inventat ningú en valencià, de fet ho ha inventat un senyor de Gran Bretanya, Pixon de Wing, que és el projecte de la introducció, o sigui, vull dir, el projecte de la introducció de veu, que és el que acabo d'explicar, no? Que quan vaig a l'article de Wikipedia, en la columneta pugues tindre la veu de personalitats. Aleshores, quina era la manera més ràpida i més senzilla per a nosaltres, que en aquesta època teníem 20 uns quants anys, per aconseguir aquest estil de veu? Crear un podcast d'entrevistes. I així va néixer el projecte i bueno, ha anat creixent a poc a poc. Si no res, vas a Estocolmo a fer una conferència justament de... Sí, bé, realment jo vaig a Estocolm a la meva feina, diguem, en el que és la Fundació Wikimedia, en l'estratègia, però dins d'aquestes jornades que són per a la comunitat, és a dir, la majoria de gent que va són efectivament voluntaris el 100% del seu temps, jo només soc voluntari en el temps lliure, i dins d'aquestes conferències, que hi haurà moltes de molta gent de tot el món,
l'últim dia, última hora, val a dir això també, el diumenge últim dia, última hora, és la meva sessió i després ja ve la clausura. Tenim l'experiència del projecte que jo he anomenat La Ràdio Lliure, i els projectes que ja se porten anys fent-se en marxa, en aquest cas en el nostre idioma, en valencià, hi ha alguna cosa en castellà, però que se poden exportar a tots els idiomes Wikipedia del món, de casos, el meu no és l'únic, però potser sí que és el que està més desenvolupat, de gent que doncs, va generant contingut, i un objectiu o un dels objectius que volem tindre d'ací a 2030 doncs és, per exemple, que hi hagi una major presència de contingut multimèdia en les nostres enciclopèdies. Ja saps parlar de que hi ha un pla estratègic a llarg termini, això està inclòs en el pla estratègic. En el pla estratègic tenim uns nous eixos i diguem bàsicament tot el pla estratègic és intentar imaginar la Viquipèdia a dia d'avui és la 5a web més visitada del món. Per davant està Google, YouTube, Facebook i Baidu, que és el buscador xinès. Després és la Viquipèdia, en els 300 idiomes, més de 300 idiomes que tenim. Aleshores, això també és una responsabilitat per a la comunitat que ho fa. Una de les coses que la idea principal que tenim és com va ser el futur del coneixement d'ací 10 anys. I dins d'aquest futur entra totes les qüestions multimèdia, sobretot també perquè diguem que fins ara si algú ha intentat editar, que a voltes és una experiència un poquillo complicada per la sèrie de normatives que tenim, sap que nosaltres intentem sempre que hi hagi fonts, el que anomenem fonts fiables, que poden ser diaris en internet però majoritàriament llibres, i sobretot quan en Àfrica hem començat a créixer en base d'editors ens hem trobat que n'hi ha molta part del coneixement humà que no està escrita en cap lloc. La gent pot demanar-vos, mira, jo m'agradaria entrar a Wikipedia i poder sentir la veu de X persona. És complicat perquè podem tindre accés a aquesta persona o no. Hem de tindre en compte que la Wikipedia té una sèrie de normatives i una de les normatives que si algú intenta fer-se el seu article és molt probable que s'ho hagi trobat és que per a les biografies tenim uns criteris d'admissibilitat, però vaja, jo crec que sí. Vull dir, nosaltres estem encantats de millorar al cap i a la fi el que és l'enciclopèdia que tot el món utilitza. I en tota aquesta revolució que ens ve amb el 5G, que tot el món està parlant de que es van augmentar les velocitats i les capacitats de tot, suposa que el camí és anar molt més al multimèdia, el suport de tot tipus. És la gràcia del pla estratègic, és que descobreixes moltes realitats. En el nostre context, o el context xinès, que són ja s'ha implementat el 5G, encara que sí també s'està implementant, tindria molta lògica, no? Vull dir, si ara ja amb un mòbil pots fer de tot, doncs apugem pel·lícules, per què no? Vull dir, seria viable. Però hi ha una altra part del món on fins i tot jo m'atreveixo a pensar que la nostra missió és encara més important. Pensem, per exemple, països de l'Àfrica o certs contextos latinoamericans i asiàtics, on resulta que les connexions són lentes o fins i tot molt lentes. O inexistents. Avui en dia quasi tot està connectat, però vull dir, n'hi ha moltes, tampoc vaig a contar detalls, però n'hi ha països del món on internet està censurat, si n'hi ha accés està controlat pel govern, el govern no li interessa que la gent tampoc es connecte massa, i hi ha països, per exemple, Guinea Equatorial, que és un país del nostre context que parla castellà. Què ocorre a Guinea Equatorial? A Guinea Equatorial una de les formes que té la gent d'allà d'informar-se és el WhatsApp, però el WhatsApp a un nivell de copiar una notícia sencera i passar-se-la per WhatsApp. Per què? Perquè és el que menys pesa. Allí les connexions són molt lentes, moltes voltes depenen de la seva connexió de telèfon, diguem, i ells no tenen en plan un pack de 1 giga i disfrutar tot el verano, no, ells tenen packs realment limitats. Aleshores tenim aquest internet a 2 velocitats en tot el món. Un context on fa falta una plataforma molt lleugera com és Wikipedia, que és una plataforma que no pesa gens, i d'altra banda tenim el context dels nostres països en el que podem, vull dir, de fet demandem contingut com més elaborat i com més pesant millor. Aleshores ens podem trobar en una Wikipedia a 2 velocitats, a 2 realitats diferents de Wikipedia. És una de les coses que en este congrés, entre moltes altres coses, n'hauran posades en comú de tots els grups de treball del pla estratègic, és una cosa que hem de veure. Com combinem aquestes dues coses, perquè la plataforma és una plataforma de 2001, és lletgeta, vull dir, jo crec que la gent des de casa és efectiva perquè ja ens hem acostumat a llegir-la, però és una plataforma que no és la més bonica de veure, i això, per exemple, també és una barrera d'entrada per a editors més joves, però per altra banda és que a aquesta gent d'estos contextos tan adversos els fa falta una plataforma així d'austera. Teniu ajuda d'algú?
d'alguna institució, d'alguna organització? Tenim l'ajuda de milions i milions de persones arreu del món que fan les donacions. El famós banner que apareix la cara de Jimbo Wales, que és el fundador, a voltes també Catherine Meyer, que diuen que si en 2 minuts, o sigui, si en tot el món donarà 2 eurets, en 2 minuts haurem acabat aquesta campanya. No s'acaba en 2 minuts, però vaja, la cosa funciona prou bé, i aquests diners van a finançar la Fundació Wikimedia, i això permet l'autosostenibilitat completa dels servidors i la independència del projecte, permet també finançar a moltes de les associacions d'editors que existeixen arreu del món i vaja, és el que ens permet sobreviure. Després, clar, cada editor quan comença a realitzar projectes, doncs igual que jo realitzo aquest projecte, també hem fet, per exemple, en València, en els museus, tant tecnologia com el de prehistòria, en l'Institució Alfonso el Magnànim, en el MUBIM, hem fet molts projectes, alguna coseta en l'IBAM. Nosaltres, conforme s'ajuntem institucions culturals per a fer cosetes, tenim la col·laboració d'aquesta gent. Però diguem que la Viquipèdia es financia per donacions, és totalment independent i no trobaràs un govern o una institució gran que te diga estem posant 10 milions en Wikipedia perquè no sé què. Tot el que sigui accés a cultura ja és complicat que els governs estiguen darrere d'això. A voltes tenim bones experiències i en altres casos ens trobem fins i tot que les pròpies limitacions d'inversió en certs centres impedeixen que no se puga fer tot el que voldríem. Heu pensat també no només en personatges d'ací de la comunitat, sinó en pobles? També donar-li veu? Bé, seria una idea. Vull dir, bé, els articles de geografia, diguem, els tenim prou complets, però seria... Bueno, de fet, n'hi ha un projecte, l'únic que està un poquet en batxoqueta. Això és de Mèxic, no és d'ací. Crec que fue Iván, que és un wikipedista que ha sigut president de Wikimedia México, etc., que anar a una comunitat rural de México, és a dir, estem anant ja a llocs complicadets, i va entrevistar una persona d'allí durant que són 10 o 15 minuts, això estarà, malauradament només el nom del poble, però estava pujat, i és el que comentàvem abans de hi ha una part del coneixement humà que no està en cap llibre. I aquesta persona, que és una persona major del poble, que se sabria tota la història de la localitat, doncs estava comentant cosetes. És una manera també de conèixer no només els personatges famosos o no famosos o més recurrents d'ací de la comunitat valenciana, sinó també conèixer els nostres pobles, les seues tradicions, la seva història, per veu. O els seus accents, per exemple. Es podria fer una de com es parla en cada poble. Bé, sí, això de lingüística sí que n'hi ha més coses. Això també hi ha un dels projectes Wikimedia, és el diccionari, i també en la llengua de signes en Catalunya s'han fet coses molt xules. I, per exemple, ja que comentem de conèixer els pobles, sí que hi ha un cas, això va ser un wikipedista en plan de m'avellix i ho faig, que anar a no recordo tampoc quin poble de l'Horta Nord, i si busqueu caliqueño en la Viquipèdia, veureu una dona com se fa el caliqueño. Que hi ha moltes coses que es poden descobrir per Wikipedia, Wikimedia en este cas, i jo crec que feu algo molt xulo, que és una manera també de conèixer els nostres personatges d'ací de la comunitat, i espero que també, dins de no molt, pugueu créixer més encara i arribar a més gent i que puguem conèixer a tota aquesta gent que... I sobretot molt important, heu acabat en la figura del Tolili, que és com diuen en el meu poble, eixe que està en el bar que sap de tot. Ara ja no aprofitava res perquè tu vas a Wikipedia i pots contestar-li. Això és important. Moltíssimes gràcies, Francesc. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé en Estocolmo, en aquesta ponència, i espero que tornes d'ací no res contant-nos més coses. Gràcies. Gràcies. Nosaltres anem un momentet a publicitat, no res, molt poquet de temps, i de seguida tornem.